El passat dissabte, 10 de desembre, va fer 7 anys que va morir el Roger a mans d'un grup de neonazis. És per això que cada any es celebra una manifestació sota el lema 7 anys sense el Roger assassinat per nazis. Sin justícia, no habrá paz, Roger, nosotros no olvidamos. Per tal de fer evident aquest fet al carrer, la manifestació es va dur a terme sense cap incident, però amb la presència d'agents de paisà que van identificar i escorcollar diverses persones. El Roger va ser apunyalat per un grup de neonazis la matinada del 15 d'agost de 2004 al barri de Gràcia durant les festes del mateix barri. Va morir al cap de 5 mesos d'estar ingressat a l'Hospital de Vall d'Hebron. Al setembre, el jutjat d'instrucció número 11 de Barcelona, que va investigar l'apunyalament del jove, va deixar en llibertat sota fiança l'agressor, Aitor D.C., fins a l'espera de judici. Durant els incidents, van ser detinguts 5 joves més que el jutge va posar en llibertat. Cada any es convoquen dues manifestacions, una el dia que van succeir els fets i una altra el dia que el jove va morir. El feixisme avança si no se'l combat. El que va passar aquella nit li podia haver passat a qualsevol. Tot el procés judicial va ser una rialla, una pantomima. Se'ns van riure de nosaltres i ens van tractar com si nosaltres fóssim els culpables de tot això. Però això no és la veritat. La veritat és que el feixisme està al carrer, està vigent, i si no se'l combat, encara continuaran avançant. Sí, ja sabeu, el carrer és vostre, xavals.